passa que no estan totalment senyalitzats. Camí ral, és de color blau. Eh? Aleshores, marca aquí dos roms. El primer és a la sortida, al moment de que hem fet els esglaons, i aquest és el segon. Aleshores anirem veient tercer fins al sisè, que és el pont de Vilomara. D'acord? Ara, no està ben senyalitzat, eh? O sigui, ho han posat, has de portar un mapa o un GPS, o té alguns trams. Cruïlla de camins, el GR5 continua per aquí avall, per aquí se'n va el torrent de la Cansalada i podria anar al quart de Reixa, Font de la Por, etc. I aquí és el camí ral. Aquí hi ha unes excursions molt boniques, podeu anar a una masia antiga que queda, que és la Calcina, i a la Calcina podeu anar a la Casa Nova de l'Ubac i a la Pastora. No cobro comissió per això, però si algun dia voleu fer un circuit... Molt bé. Això no és Coll de Correus, això. Això és Coll de Correus, eh? Doncs aquí amb aquest Coll de Correus es deia així perquè aquí deixava el correu i venien a recollir-lo totes les masies. Però sí. Bueno, seguim, que no han arribat encara. I aleshores, a l'igual que feien a la Barata, això està documentat per escrit, posaven uns llençols. Llençols de color blanc, per exemple, volia dir que podies atracar, que hi havia gent en quartos. I vermell, doncs no passeu, que van armats. Havia aquest llenguatge, eh? Ja vull dir que... Anaven a comissió, no? Eh? Els de l'hostal anaven a comissió. Els de l'hostal anaven a prendre la seva comissió. Anaven llençols nous. Les 3:30 hores, eh? Veieu? Sí, sí. Té un tros, eh? Ja comença a treballar. Mira, on t'arriba, eh? Por un cat ja va dir que no hi ha de fer. Bueno, ara hem si sortim ja sol i poso... Si no pots venir, una altra dia. Aquí, en el que ja li dic que surti la vida. Si rebes a dir una altra cosa, igual. El que passa no s'hagi estat de 3 metres. Per veure les ermites romàniques que hi havia, van pujar per aquí, el Borja se'n recorda, van pujar per aquí. Hola. Si això tenia els cavalls aquí dintre? Bueno, sí, tancaven. Clar, que hi havia de tot. És gran, eh? I més avall encara continua avall, eh? Després hi ha l'altre que... I la posa aquí, no?
Sant Pere, però no es baixa. Però... Sí, per aquí el camí que ha sortit cap a l'ermita. Cap a Sant Vicenç. Ah.